Bon dia, bona tarda i bona nit. Aquest és el primer programa trimestral del DUC-TV-NIU, de l'Optativa de Comunicació Audiovisual, que coincideix amb la Setmana Internacional de l'Eliminació de la Violència en contra de les dones. Animem a totes les persones a que ajudin a eliminar aquest problema. I si has estat testimoni o vius una situació masclista, si us plau, truca al 900 900 120 o al 112. En aquest programa tractarem els esdeveniments més importants de Rubí i del Duc de Montblanc. Veurem una sèrie de notícies com el robatori dels patinets al Duc de Montblanc, que es fa a la Torre Bassas o el musical del Duc. Acabarem el programa amb 3 reportatges. La NU, l'educació dinàmica com a repte i com es va viure el coronavirus al Duc de Montblanc. Comencem. Però abans de començar, volem tornar a recordar que donem suport a totes les dones que estan patint o han patit violència masclista i que poden trucar al número 900 900 120 o al 112. Començarem amb la notícia de la Lliga de Futbol. El Duc, anualment, en el mes d'octubre, a totes les classes de secundària participen a una lligueta de futbol per poder gaudir millor de l'estona de pati. Al Duc, com cada curs, s'organitza una lliga de diferents esports. Al mes d'octubre s'ha jugat la lliga de futbol, on hi han participat tots els grups de l'ESO. Aquest any la distribució dels grups ha estat, per una banda, els grups de primer i segon d'ESO que han jugat els dilluns i dimecres repartint els horaris del segon pati. D'altra banda, tercer i quart d'ESO que han competit els dimarts i dijous també al primer i al segon pati respectivament. El torneig s'ha dividit en 3 fases. La primera fase de grups és la part on s'han repartit els 6 equips en 2 grups. La segona fase, on es van classificar 2 equips per grup a la semifinal, i la tercera a la final, la qual 4 equips s'han jugat l'accés. La final es jugarà properament i els guanyadors s'emportaran com a premi llaminadures i un diploma on se'ls reconeix com a guanyadors i guanyadores del torneig, al grup de l'ESO corresponent. L'activisme intersexual, el qual s'ha incrementat en els últims anys, ha fet presència a Rubí amb la presentació del llibre Mer Gómez, La rebel·lió de les hienes. Anem a veure de què tracta això. L'escriptora i activista intersexual de Castilla i Lleó, Mer Gómez, va presentar el seu llibre La rebel·lió de les hienes a l'Ateneu Municipal de Rubí, en un acte on es va parlar de la realitat de les persones intersexuals. Aquest llibre tracta de les experiències de multitud de persones que tenen aquesta condició sexual i les seves reflexions sobre el tema. Es va parlar de temes com què és la intersexualitat i quina era la realitat d'aquestes persones avui i fa uns anys, l'educació sexual i altres coses relacionades amb les històries exposades al llibre. També va explicar com descobreixen moltes persones la seva realitat sexual i els avantatges que pot donar tenir referents que parlin del tema. Una presentació que va ser molt dinàmica i entretinguda, a més d'informativa, que ens ajuda a entendre millor les noves realitats que es comencen a acceptar cada cop més. Rubí disposa d'un espai jove per a tots els ruminencs anomenat Torre Bassas. Està ubicat al carrer de Sabadell, no molt llunyà del centre de la ciutat. Allà disposen d'activitats interessants per al jovent, on intenten tenir un espai confortable per a tots aquells que hi participen. Rubí consta d'un espai jove anomenat Torre Bassas, un lloc de referència per a la joventut de Rubí. La seva inauguració va tenir lloc l'any 1996. És un espai de trobada, de creixement i d'apoderament on s'intenta facilitar els recursos necessaris a totes les persones d'entre 12 i 30 anys a Rubí. En l'espai de Rubí Jove es poden trobar moltes iniciatives de diversitat d'interessos i dur a terme una gran varietat de tallers i activitats. Xerrades sobre temes de l'actualitat, tallers de conscienciació, de pintura, de manualitats. També consta de grups de ball i de teatre. Per entendre-ho millor ens endinsarem dins de l'entitat. Les activitats són dirigides per coordinadors com el Xavi, que van rebre diferents formacions. Doncs la cosa és que jo vaig estudiar animació sociocultural i turística i molta part dels meus estudis estaven enfocats cap al turístic i a mi m'agradava molt més el tema cultural. Llavors vas descobrir tot el que són els espais joves i com incideixen a la població, les activitats que donen a les persones de la població i sobretot que al final és un servei gratuït i té accés a moltes persones. Llavors és de gran interès perquè pot ser un espai segur, hi ha moltes activitats, també hi ha activitats pedagògiques i pensar que l'impacte que podia tenir en adolescents
Doncs les tasques del dia a dia són moltes, també depèn molt dels dies, però vindria a ser avisar els i les joves que tenen activitats cada dia, després fem reunions, es fa la programació, avaluació de com funcionen les activitats, també tenim un formulari que omplir per la Generalitat, com demostrar a les persones que venen i quin ús fan de l'espai, seguir l'espai, parlar amb els grups, o sigui, realment la gestió és bastant àmplia, tot i que l'únic que es veu són les Saskia i jo a baix treballant, però després també hi ha molta feina interna darrere. Els i les joves de Rubí poden trobar a Torrebasses un lloc on aprofundir en allò que més els agrada. Sens dubte, la Torrebasses és un espai jove ideal per a la joventut de Rubí. Una iniciativa que impulsa l'acceptació de la diversitat i l'integració de qualsevol grup social. La celebració de Sant Galderic és una festivitat a Rubí amb un seguit d'activitats culturals que es fa cada any i que l'octubre passat no va ser una excepció, deixant els rubinencs amb un somriure a la boca. El passat dissabte 19 d'octubre es va celebrar a Rubí la Fira de Sant Galderic, que se celebra des de 1995. Aquest any han participat 54 paradistes amb diferents productes artesanals i artístics. A la plaça Salvador Allende va haver-hi una trobada de puntaires. També hi va haver una exposició de la Fira Retroclàssica a la Rambleta del Ferrocarril, una mostra de vehicles antics realitzada per l'Associació d'Amics d'Automòbils Antics de Rubí. A la plaça Doctor Guardiet es van dur a terme danses tradicionals exposades per membres de l'Esbart Dansera de Rubí. També es va realitzar l'aixecada del Pilar del Castell, a càrrec dels castellers de Rubí. A més, a l'hora de sopar es va celebrar una botifarrada popular per a tothom qui volgués participar. Aquesta es va concloure amb un petit concert de los 40 Quintitos. Una vegada més, Sant Galderic ha omplert la ciutat amb els somriures a tots els rubinencs i rubinenques. La conscienciació sobre la diversitat funcional en els més joves ha estat un objectiu primordial per al Duc de Montblanc en aquests darrers anys. Aquest any tornen a fer el projecte Superem Barreres. Anem a veure de què tracta. Els alumnes que cursen l'ESO al Duc de Montblanc han començat el popular projecte de la matèria d'Educació Física, Superem Barreres, el qual els ensenya sobre la diversitat funcional i esports paralímpics. Durant aquest temari aprenen sobre jocs com a bàsquet en cadira de rodes, el goalball i el sitting voleibol per conscienciar-los sobre la diversitat funcional. Com a tasca final, tenen com a objectiu adaptar jocs tradicionals per a persones amb discapacitat visual o auditiva. Un projecte que, sense dubte, ajuda molt a crear consciència en els més joves sobre la realitat d'algunes persones i sobre la diversitat en el món dels esports. El desenvolupament artístic al Duc és una cosa molt important i per això a quart d'ESO el volen fomentar amb una optativa, en la qual es fa musical per al final del curs. Com cada any, a finals de curs, els alumnes de quart d'ESO del Duc de Montblanc presenten un musical al Teatre Municipal de Rubí. Es prepara durant el curs sencer. Enguany s'ha decidit fer el musical sobre la família Addams i serà dirigit pel Joaquim Canet. És una mica sortint-se de la normalitat de les classes, combinant tant la part musical com escènica, així com baix, i més relacionat amb el món de visual i plàstica, com la preparació de tot el que va ser el decorat. Els actors principals d'aquest any són Wade Rishu com Gómez Adams, Bimba Garcia com Morticia Adams, Nerea Pesado com Dimecres Adams. A més, hi ha personatges secundaris com l'àvia Adams, el majordom i un oncle fètid com mai l'havien vist. A l'alumnat penso que és el principal motiu pel qual elegeixen és una mica relacionat amb el que he dit, no? Que l'alumnat té la possibilitat de sortir-se del dia a dia de les matèries, no? de la part teòrica, i centrar-se molt més en la pràctica, desenvolupant així la seva creativitat. El musical s'estrenarà el dia 18 de juny de 2025, a les 4 hores al Teatre de Rubí. Aquesta tradició és un dels actes més importants i estimats del centre, que fa gaudir a l'alumnat, als familiars dels participants d'aquesta obra i a tota la comunitat educativa. L'any passat el Duc va començar un projecte d'or sostenible a l'optativa de coheroïnes, on l'objectiu del qual és cultivar aliments de temporada i reutilitzar-los per a les altres collites, amb la participació activa dels alumnes en les tasques de manteniment.
L'any passat al DUC es va començar un projecte a l'assignatura d'ecoheroïnes, el propòsit del qual era crear un hort sostenible. Fins ara al DUC hi havia un hort que actualment anomenem Hort Vell, per la seva ubicació, l'espai disponible i l'organització no era un bon lloc. Per aquest motiu es va decidir plantar-ne un de nou. Aquesta idea va sorgir a través del professorat encarregat d'ecoheroïnes i de l'organitzador de l'hort, l'Héctor Maiques. Segons s'afirma, l'objectiu de l'hort és poder cultivar els aliments de temporada i recollir-los i poder reutilitzar-los pels aliments de la següent temporada. Cada estació es cultiven diferents aliments. Mantenir l'hort no és fàcil, per això s'ha aprofitat aquesta optativa, on els diferents grups d'alumnes poden fer diverses activitats per ajudar a mantenir-lo en condicions. Mentre un grup treu les males herbes d'una zona, uns altres s'ocupen de regar plantes, etc. Tot l'alumnat està preparant la collita dels aliments amb alegria, per veure com han quedat els conreus que ells mateixos han plantat. L'última setmana d'octubre, una dana va impactar arreu del país, provocant un seguit de pluges abundants i inundacions. Rubí es va veure afectat i va haver de cancel·lar totes les seves activitats a l'aire lliure, impedint així la celebració de la castanyada al Duc de Montblanc. La castanyada és una de les celebracions més populars de Catalunya. Cada any, el Duc de Montblanc celebra una sèrie d'activitats perquè no es perdi aquesta tradició des de fa tants anys. Però, desafortunadament, la castanyada que s'havia de fer al Duc de Montblanc va quedar completament anul·lada. A causa de la pluja, les activitats plantejades a Rubí es van cancel·lar. El principal motiu per a aquesta cancel·lació d'últim moment van ser les abundants precipitacions que estaven afectant gran part de l'estat, més intensament al País Valencià, on la dana va arribar a inundar molts pobles i ciutats. Aquest temporal va obligar a recollir qualsevol activitat a l'aire lliure com a precaució, incloent-hi així la celebració de la castanyada al Duc. Arran d'aquest desastre, la policia local es va mobilitzar a Catarroja per ajudar a pal·liar els efectes de la dana. També va haver-hi una onada solidària a la ciutat fent una recollida d'aliments per al poble valencià. Gràcies a aquestes ajudes es van arribar a omplir 6 tràilers d'entre 24 i 26 palets cadascun d'ells, que van sortir aquell mateix cap de setmana cap al País Valencià. Alguns centres educatius de Rubí han notificat l'augment de robatoris de patinets elèctrics a família i alumnat. Recomanem precaució i seguretat. Els directors dels diversos instituts secundària de Rubí han enviat un correu electrònic a les famílies i l'alumnat per notificar del fort increment dels robatoris dels patinets elèctrics als centres de la ciutat. És preferible tenir precaució i utilitzar cadenants per evitar robatoris, encara que hi ha hagut alguns casos a centres com el Duc de Montblanc i alguns fins i tot on els patinets estaven cadenats. Només hi ha hagut un, es va produir fa unes 2 setmanes i vam tenir la sort de que gràcies a les càmeres i a la col·laboració dels companys de l'institut i a la policia vam poder trobar el lladre. Afirmen els directors que no es fan responsables dels robatoris que es produeixen dins dels centres educatius i que, al igual que els mòbils, és responsabilitat de cadascú. Ara bé, lamenten la situació i tracten de col·laborar en la mesura del possible amb les famílies afectades. No hi ha un protocol específic per patinets i podríem dir que com a protocol tampoc existeix un altre per a robatoris. El que existeix és la col·laboració del centre. Sempre que hi ha un robatori al centre s'intenta col·laborar amb les famílies per intentar trobar el que s'hagi perdut. En alguns casos ho aconseguim, en altres no, perquè hem de recordar que nosaltres no som detectius, som professors. I el que sí que està clar és que el centre, això s'avisa a les famílies, el centre no es fa responsable de robatori o de pèrdues d'objectes personals que es produeixen dintre del centre. Amb l'augment de popularitat d'aquest tipus de vehicles que estan fets amb peces que es venen molt fàcilment al mercat, és natural començar a veure aquest tipus de notícies als centres educatius. Per això és probable que als pròxims cursos veiem com els centres tomen mesures per evitar aquests tipus de robatoris. Aquest any s'ha celebrat la 10ª edició del Festival Internacional de la Fotografia, millor conegut com la NUC, a Rubí. Aquest festival té com a objectiu apropar l'art als rubinencs o a la gent de fora i que permet demostrar que l'art no és només pels museus sinó també pels exteriors, deixant fotografies a llocs emblemàtics com l'estació o a l'Escardívol. El Festival de la NUC porta 10 anys celebrant-se a Rubí.
Com es pot veure, es posen imatges per tota la ciutat, perquè la gent, quan passi pels carrers, vegi l'important que és l'art. Hi ha imatges que sembla que no tenen sentit, però per l'artista són molt significatives. Bon dia, aquí estem avui amb la Marta Recolons, membre de la producció del Festival de l'Anum. Ja anem a fer-li unes breus preguntes. La primera pregunta, i per començar així una miqueta suau, quan va començar el tema de l'Anum, aquest projecte? Doncs mira, aquest any hem celebrat el 10è aniversari, o sigui la 10a edició, per tant el 10è aniversari d'aquest festival. I quina va ser la idea per començar aquest projecte? Doncs la idea d'aquest projecte, que neix d'en Carles Mercader, és poder portar la cultura a peu de carrer i a tots els ciutadans de Rubí que visiten Rubí. Però amb alguna finalitat de poder ensenyar l'art o alguna cosa així? Sí, una mica la idea és poder treure l'art fora dels museus i portar-los a peu de carrer on molta gent que no espera es pot trobar una obra d'art, no? Que li pot agradar, no li pot agradar, però se la troba i ja crea una mica de debat. Anda, que guai, que guai. I per què Rubí? Per què és el joc escollit? Doncs Rubí una mica és per reivindicar que també fora de Barcelona ciutat passen coses, com per exemple aquest festival d'artistes internacionals, no? Estem a la perifèria de Barcelona, Rubí és una ciutat molt industrial i molt treballadora, però també tenim dret d'accedir a la cultura, no? I aquest és un petit intent d'apropar tota aquesta cultura i art, doncs això, la ciutadania de peu de carrer. Ja era l'última pregunta i una mica més personal. Què va et motivar a tu per ficar-te dins del projecte? Doncs la meva motivació, a part de la meva amistat amb en Carles, perquè és un projecte que al anar creixent cada cop requereix de més gent, de més organització, i al final és una feina que dura tot un any, preparar, o sigui, ara ja estem començant a preparar el festival de l'any que ve, tot i que just hem acabat aquest, i llavors ha estat per ajudar el Carles, però també per la idea del projecte d'obrir la cultura a tots els ciutadans. Molt bé. Moltes gràcies, Marta. A vosaltres. I fins aquí a les preguntes. Aquesta ha sigut la portada d'aquest any. A la gent de Rubí li agrada molt veure aquestes exposicions a la seva ciutat que no s'acostuma a celebrar. Doncs trobo que és una iniciativa molt interessant per Rubí perquè és apropar l'art a les persones rubinenques i tot el que sigui escampar la cultura per tot arreu és superinteressant. Sí, és un projecte molt interessant. Tot el que sigui apropar l'art a la població és important. Rubí no té gaire sales d'exposicions ni res, i fer una exposició a l'aire lliure és superxulo. A més, tu vas caminant per Rubí i et vas sorprenent perquè a diferents indrets es vas trobant aquestes fotos i com a mínim et fan reflexionar. Llavors jo trobo que és interessant i s'ha de difondre i continuar. Finalment hi ha cada foto amb la seva explicació i el significat per a l'artista. En els darrers anys, els debats sobre l'educació dinàmica contra l'educació tradicional han sigut cada cop més freqüents. Per això, un dels nostres grups ha fet una investigació sobre l'educació dinàmica al Duc de Montblanc. Que vaya partidas del Madrid, 4-0, ¿no? De la racha. Es 1-0, Hola. ¿Qué esteu fent? Bueno, pues fue... De veritat, partido de igual. Calleu! Calleu la boca! Avui, Revolució Francesa, examen en 2 setmanes. No. ¿Qué dices? No. Tinc la sensació de que les classes són res entretingudes. M'agradaria unes classes més dinàmiques. Potser no fa falta canviar el sistema, sinó com dinamitzar les classes i fer que els alumnes estiguin més entretinguts a les classes. Home, això està comprovat, no? Que els alumnes sempre aprendran molt més quan hi ha un ensenyament que és més interactiu per a ells. No és el mateix tu estar llegint un llibre o mirant un PowerPoint que tu estàs fent una cosa pràctica o experimentant amb les pròpies mans. O si també veus una cosa que et sorprèn molt o que t'interessa molt, com pot ser un truc de màgia, no? Jo aprofito que amb la màgia per ensenyar alguns elements, alguns temes d'una forma diferent. Llavors, el que fa la màgia és captar aquesta atenció de l'alumnat i és una forma diferent d'explicar. Bueno, jo agraeixo molt les classes del Roger Vila que ens fan màgia perquè crec que aprenem molt millor tecnologia. És
diferent, no? Perquè l'avantatge que li proporciona les seves habilitats més enllà de ser professor, no? Com és la de ser mag, doncs li dona un ventall d'opcions, de tasques i activitats que pots fer amb els alumnes que potser uns altres professors no poden desenvolupar, no? I això al final et dona més eines per a l'aula poder treballar amb els alumnes. Jo crec que, no sé si aprenen més o menys, el que sí que es queden més amb el record en el moment aquell. Llavors això jo crec que ajuda a recordar el que s'estava fent, el que s'estava explicant en aquell precís moment. Bé, crec que ens hem d'adaptar al nostre entorn, ja que us recomano molt un llibre de Gloria Mark que es diu Lapso de atención, on ella explica que el 2014 la nostra capacitat d'atenció a les pantalles era de més de 2 minuts i 8. Avui dia s'ha reduït a menys de 50 segons i això també afecta l'atenció que prestem a classe i per això crec que hauríem de canviar un model d'educació més dinàmica. Estic totalment d'acord amb els meus companys, ja que crec que hauria d'haver més educació dinàmica als centres. Us faré un joc així ràpid amb cartes, sí, 52 cartes de la baralla, no sé si es veuen bé, i em dieu prou quan vulgueu. Ja. Vale, perfecte. La carta és l'as de piques, sí? Sí. I la deixem per aquí, al mig, ben perduda. Què passa? Nosaltres podem barrejar de 1000 formes, que quedin ben barrejades, ben perdudes, i hi ha una cosa molt xula que passa amb la màgia, és que podem fer coses increïbles simplement amb la nostra ment. Per exemple, una baralla de cartes, tota barrejada, totes diferents. Heu dit prou per on heu volgut, que ha tocat l'as de piques. L'únic que heu de fer és, imaginàriament, a través de la pantalla, heu d'imaginar que a la carta l'as de piques li doneu la volta. Agafeu-la imaginàriament, molt bé, li doneu la volta, perfecte, i la torneu a col·locar al mateix lloc on heu dit prou, sí? La teniu? Vale, guai. L'heu deixat ja dintre? Doncs ja està, això és la màgia. I com que soc profe de tecno, la màgia tecnològica, la màgia digital. Llavors, què passa? Ho heu fet vosaltres, jo no he fet res. I a través de les noves tecnologies, fixeu-vos que totes les cartes estan dretes, excepte una única carta donada la volta. Seria increïble que realment vosaltres haguéssiu girat l'as de piques. Moltes gràcies. El coronavirus va ser una sacsejada sense precedent per a tota la comunitat educativa i el Duc de Montblanc no va ser una excepció. Al maig de 2020, les classes presencials es van suspendre i els alumnes i professors van haver d'adaptar-se a una nova realitat, on la tecnologia tenia una eina essencial. En aquest reportatge podrem veure com la comunitat educativa va haver d'afrontar els desafiaments i les conseqüències que va tenir la pandèmia en el dia a dia. El confinament a Espanya es va declarar el 14 de març de 2020. Aquest dia el govern espanyol va anunciar l'estat d'alarma per la propagació de la Covid-19. Llavors les activitats no essencials es van restringir. Per tant, les escoles educatives es van veure obligades a tancar les seves portes. Conseqüentment, l'Institut Duc de Montblanc va haver d'adaptar-se a la situació. Les classes van continuar actives però de manera virtual. Un recurs molt utilitzat va ser la plataforma Meet, per on es duien a terme conferències entre professors i alumnat i s'assignaven tasques a realitzar. Els estudiants van ser avaluats sobretot mitjançant tasques, ja que la realització d'exàmens telemàtics eren difícils de gestionar. El que més va preocupar va ser l'organització del professorat de segon de batxillerat, com va ser el cas de la Mari Carmen Jacome, una professora d'anglès de segon de batxillerat. Recordo aquell temps com una època bastant difícil, de seure al matí i acabar molt tard, cap a la nit, treballant, buscant estratègies i maneres de poder arribar als alumnes, que en aquell moment tots plegats estaven passant una situació difícil, i bàsicament vaig preparar les classes al Google Classroom i amb d'altres recursos que vaig trobar, però tot enllaçat a través del Google Classroom, d'aquesta plataforma, per
perquè em semblava que era molt clara la presentació que tenien els alumnes, també els temes, per unitats. Així doncs tenia una pàgina, un classroom només per les PAU, per la selectivitat. I es tractava d'enllaçar ja exemples d'exàmens, de practicar aquests exàmens, ensenyar-los com podien corregir, quan valia cada prova, segons les dades que tenien, també tenien una clau per poder comptabilitzar si feien feina autònoma, per poder saber si estaven treballant bé o no, i així vaig. Afortunadament, després de llargs mesos confinats a casa, la situació va tornar a poc a normalitat. L'institut va poder obrir les seves portes al curs 2020-2021. A més de mascaretes obligatòries i gel hidroalcohòlic a les aules, es van modificar els protocols d'entrada i sortida del centre. S'entrava de forma escalonada i s'havia de fer fila amb el grup classe. Hi havia itineraris específics tant per entrar com per sortir del centre. També es van modificar els patis i cada grup tenia un espai assignat per minimitzar els contactes. Es van crear nous protocols per atendre els grups confinats de manera més eficient i, finalment, va haver-hi modificacions curriculars, com que eren assignatures quadrimestrals per reduir el nombre de professors que entraven a l'aula. L'alumnat també va notar-hi molta diferència, com va ser el cas de l'Aray Sánchez, un alumne de primer d'ESO. Jo vaig notar molts canvis perquè quan jo vaig entrar estava amb una mascareta, els patis estaven com confinats, que no podíem sortir ni anar amb altres classes, llavors jo ho vaig notar un canvi molt gran, perquè després quan jo vaig sortir, quan es va treure el confinament, per dir-ho així, aquí tot el món tenia amics i amigues i jo estava espantat perquè tampoc coneixia a la resta dels meus companys, llavors jo em vaig espantar molt perquè dic, hòstia, amb qui em junto jo ara? Perquè tampoc coneixia quasi ningú més de la meva classe. La Covid-19 va ser un fet que va afectar la societat en la majoria d'aspectes. Aquest va provocar aspectes negatius en l'àmbit social i econòmic, ja que va comportar el tancament de comerços i d'estances necessàries per al dia a dia. A més, molta gent va sortir afectada pel virus i va acabar amb moltes vides. Fins aquí el primer programa de la història del Duc TV News. Mentrestant, si voleu seguir informant-vos amb nosaltres, podeu consultar el nostre lloc web o el nostre Instagram, @Institut Duc de Montblanc, tot en minúscules i tot seguit. Us recordem que si has estat testimoni o veus una situació de violència masclista, pots trucar al telèfon 900 900 120 o al 112. Ens veiem després de les vacances d'hivern amb noves cares. Nois i noies, esperem que us hagi agradat. Fins aviat!